els nens i les nenes i les persones educadores de les escoles d'educació especial de Sant Rafael, de Sort, l'Estela, de la Muntanyeta. També tenim persones treballadores que fan molta feina durant tot l'any als tallers d'Estela, als tallers de Sol, als tallers Cresol La Muntanyeta, professionals de l'àmbit, representants també del Consell Municipal de la Discapacitat, i també tenim entitats com Todos en Azul, Aspercam, La Muralla, Federació ICOM, Llegat 2018, la Penya Festa per Tothom, també empreses com DAO. A totes elles, moltes gràcies pel vostre compromís, moltíssimes gràcies per l'esforç que feu durant tot l'any, moltes gràcies per tot el que feu. M'he deixat algú? La Onada, perdoneu. Onada, moltes gràcies també. Avui la nostra ciutat s'aixeca i es posiciona, pren partit per la llibertat i per la igualtat. Fa seu l'esperit també de la primera jornada per l'autonomia personal que vam tenir l'últim dia 27 i on es van posar les bases per engegar les accions necessàries perquè a Tarragona també arribi un nou aire de llibertat i d'accions en primera persona, d'accions que siguin realment tirades endavant i pensades per les persones que tenen capacitats diverses, per totes aquelles persones que els hi cal aquest suport efectiu, que siguin elles mateixes qui pensin i qui dissenyin les millors solucions. Amb aquest esperit és amb el que s'ha redactat el manifest d'aquest any 2019, que les companyes dels diferents grups municipals llegirem a continuació. Manifest commemoratiu 2019 del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, pels drets col·lectius i l'autonomia personal. Un 3 de desembre més ens reunim avui a la plaça de la Font per commemorar un dia que hauria de ser de festa i no de lluita. Però el nostre pas és ferm. Som moltes per aconseguir allò que vam signar i ratificar els nostres polítics el 2006 a la Convenció pels Drets de les Persones amb Discapacitat fa 13 anys. Això significa que l'estat espanyol ha de complir aquests compromisos adquirits davant de la comunitat internacional i també davant del col·lectiu de les persones amb diversitat funcional. I això és el que avui exigim. No ens cansarem d'exigir als poders públics que ens representen, a l'administració pública i a la societat en general que cal de forma urgent el compliment efectiu de les lleis. A Tarragona hi ha 11.600 persones amb diversitat funcional d'un total de 132.299 ciutadanes. Segurament tots coneixem alguna persona amb discapacitat i amb els retalls de les seves veus hem construït aquest manifest que diu que encara que siguem persones amb discapacitat, som persones. Que encara que tinguem síndrome de Down, que siguem persones amb discapacitat física, que ens desplacem amb cadira de rodes, amb ajuda de caminadors, encara que siguem persones sordes o mudes, amb malaltia mental o discapacitat intel·lectual, seguim sent persones. Volem que els drets es compleixin tal com diu la llei, però volem que es compleixin el més aviat possible i no quan ja no estem a temps de veure-ho. Exigim que es compleixi el dret a ser persones autònomes i viure la nostra vida de forma digna sense que ens jutgin per la nostra condició. Aquest any volem insistir en un dret fonamental, que és el pal de paller de la nostra existència,
a ser persones autònomes i lliures. La Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat reconeix al seu preàmbul la importància que té per a les persones amb diversitat funcional la seva autonomia i independència individual, inclosa la llibertat de prendre les pròpies decisions. Tot i que les nostres lleis actuals reconeixen que les persones amb diversitat funcional tenen dret a viure de forma independent i a ser incloses a la comunitat, però la realitat, malgrat que disposem de 3 lleis que són la 1/2019, Llei General dels Drets de les Persones amb Discapacitat i de la seva inclusió, la 39/2006, la coneguda Llei de la Dependència, i per últim la 13/2014 d'accessibilitat. Moltes persones continuen sense poder fer efectius els seus drets. Els motius són molt diversos. Manca de finançament, dispersió de competències entre l'àmbit autonòmic i el local, manca de supervisió de compliments de les lleis, sistema de serveis socials dèbil i mancat de recursos suficients, familiars amb reticències a l'exercici de drets de les persones amb diversitat funcional, autolimitacions de les pròpies persones, manca d'atenció centrada a les persones. L'espera dels recursos, suports i accions després de 13 anys es fa, en molts casos, insuportable. Per tots els motius exposats, volem manifestar com a persones amb diversitat funcional des del Consell Municipal de la Discapacitat, des de les associacions d'entitats que en formen part, des del col·lectiu de professionals i des de les administracions i partits polítics, que cal fer un camí ferm i decidit per aconseguir cadascú amb les seves responsabilitats. Promoure i garantir el dret i el respecte a totes les persones, la seva igualtat i a no ser discriminades. 2. Facilitar espai d'escolta de les persones amb diversitat funcional, de participació en la vida social i política, per dissenyar conjuntament una comunitat futura, més equitativa i solidària. 3. Prendre decisions polítiques i econòmiques perquè el dret a l'autonomia personal i a la figura de l'assistent personal no siguin un pla pilot que fa 8 anys que dura. Que es faci realitat aquest servei contemplat a la cartera de serveis de la Generalitat de Catalunya, amb una dotació econòmica suficient i digna. L'impuls definitiu de l'accessibilitat universal a un disseny que faciliti l'accés a tothom a béns i serveis, que no exclogui ningú i doni suport a qui ho necessiti. Després del manifest, ara demano que posin a l'escenari les persones representants d'Onada, d'Estela, de l'Escola Estela, de Sant Rafael, de Solc, de l'Escola Solc, d'Espercamp i de Todos en Azul. I mentre pugen, us explico el que farem a continuació. Farem la performance que es diu Trenquem murs, construïm futurs. I és basat en un estudi d'opinió fet per l'associació Estefanies, que s'ha fet entre persones amb diversitat funcional i les seves famílies, i al fil del manifest llegit. I en aquest sentit s'ha fet aquest mur de cartró, s'han fet aquestes caixes de cartró amb diferents missatges que s'han fet d'aquesta manera participativa i que ara, conjuntament amb les persones d'aquestes entitats, el derrocarem de forma simbòlica per derrocar tots aquests missatges que són barreres